Hola, nens i nenes! Sabeu quin dia és avui, no? El dia de Sant Jordi. I des del col·legi us volem explicar un conte que es diu El regal. Esperem que us agradi molt. Els senyors bons pares van seure al sofà de pensar. Només s'hi asseien quan havien de pensar alguna cosa important. I l'aniversari del seu fill Miquelet era importantíssim, perquè havien de pensar un regal i no se'ls acudia res. Van pensar i pensar, però el sofà de pensar era massa dur. A més, pensar era bastant difícil. Així que després d'una estona, els senyors bons pares tenien 3 problemes realment importants. Un dolor a la part del seure, un altre a la part del pensar i el tercer que no tenien cap idea. Llavors van decidir el millor per tots. No pensarien més. Anirien a buscar el mateix interessat, és a dir, el seu fill Miquelet, i li ho preguntarien a ell. I això va ser exactament el que van fer. Miquelet, fillet, què voldries per al teu aniversari? Vull de regal una cosa molt especial, va dir Miquelet. Vull que sigui molt grossa. Els senyors bons pares es van mirar fixament als ulls. Vol un elefant, van dir. Però en Miquelet no només va dir això. Vull que sigui molt, molt forta. Els senyors bons pares es van acostar fins a tocar-se la punta del nas. Vol un aixecador de pesos! Però en Miquelet va afegir: i vull que sigui molt suau. Els senyors bons pares es van agafar de les mans. Vol un osset de peluix, van dir. Però no només vull això, va dir Miquelet. Vull que sigui molt i molt dolça. Els senyors bons pares es van trepitjar els peus de la punta al taló. Vol una bossa gran de caramels, van dir. Però en Miquelet, a més, va afegir: vull que sigui calentona, calentona. Els senyors bons pares es van pessigar les galtes. Vol una xamanilla? Van dir. I a més, vull que es mogui d'un costat a un altre. Els senyors bons pares es van quedar clavats com a estàtues. El que vol és un vaixell de vela, van dir. També vull que em faci volar. Els senyors bons pares es van marejar de valent. Potser vol un helicòpter, van dir. I vull que em faci riure. Els senyors bons pares van caure de cul. Vol un pallasso, van dir. I que duri molta estona, va dir Miquelet. Els senyors bons pares ja no van saber què més fer. Vol un dia llarg com un plat de sopa, van dir, perquè el Miquelet sempre trigava temps i temps a menjar-se la sopa. Havia arribat el gran moment, i ells, els senyors bons pares, no tenien regal pel seu fill Miquelet. Se sentien desolats, estaven baldats. Llavors, es van aixecar del sofà de pensar i se'n van anar a buscar-lo. Miquelet, fillet, van dir els senyors bons pares amb veu molt trista. No hem trobat el regal aquell que... Ja saps, aquell que te n'esperaves. I com que no sabien què dir, li van fer una abraçada gran, forta, suau, dolça i calentona. A més, el van fer moure d'un costat a l'altre. El van fer volar, el van fer riure, i es van estar així una estona que va durar molt. Yeah, that's just the present I wanted, sighed Miquelet. That's the end of Miquelet's story, and now this story is yours. I aquest és el nostre regal per vosaltres. Esperem que sigui tan gran, dolç i suau com el que acabem de llegir.